S'acosten els dies de més consum de cava i en el reportatge del cap de setmana avui ens fixem en una marca que ha nascut per aglutinar un bon grapat d'escumosos del Penedès. Del cava que més es comercialitza, cada any se'n produeixen 240 milions d'ampolles en totes aquestes demarcacions, les 4 catalanes, a més de les províncies de La Rioja, Alabà, Saragossa, Navarra, València i Badajoz. Avui, però, ens acostem als productors d'aquestes altres comarques, el Garraf i els dos penedesos, el Baix i el Penedès, i també en aquests altres municipis que ara veuran marcats en aquest mapa. Doncs és definitivament tot aquest mapa. Ens apropem en aquesta part del territori perquè aquí es comercialitza ara un producte batejat amb la marca Clàssic Penedès, del qual fan 600.000 ampolles l'any. Defensen així la procedència, la producció ecològica de varietats locals i l'acurada qualitat d'un producte reserva de molt prestigi que volen diferenciar dels grans elaboradors cavistes. Els robots també han après a fer cava. El grup García Carrión n'ha automatitzat totalment la producció. 18 robots reben instruccions un cop per setmana i no paren de treballar 24 hores al dia fins que enllesteixen una comanda. Nosaltres el que fem és donar-li una ordre de producció, diem, anem a fer cava cristal·lino Jaume Serra per als Estats Units, i ella sap, en aquella ordre ja està tot enllaçat per dir, tinc que agafar el tiratge tal, aquestes ampolles, tinc que necessitar aquesta matèria auxiliar, i ja prepara tot per fer el sistema i fer aquesta producció. García Carrión compra milions de litres de vi base al mateix preu que els altres grans del sector. Els robots, la mecanització de tots els processos i només 40 treballadors els transformen en 36 milions d'ampolles de cava cada any. Això permet que els Jaume Serra de 9 mesos es venguin aquí a només 2,5 euros. Venem al preu just que nosaltres ens guanyem la vida, i els agricultors guanyen la vida i el consumidor pot comprar cava. Aquests preus rebentats i el fet que es pot elaborar cava amb raïm de 6 regions espanyoles a més de Catalunya va fer decidir ja fa 12 anys el Mas Comtal a deixar de produir-ne. Van ser pioners a fer vi escumós a la denominació d'origen penedès. Quan es va crear la Diocava, els viticultors ja vam demanar que es fes un cava penedès i un cava genèric. I aleshores no se'ns va escoltar. La marca xampany associen a qualitat i la marca cava l'associen a un producte de volum, de rotació i de baix preu. És un hàndicap, la marca cava. Ara ja són 15 cellers els que han seguit els seus passos i han creat la marca conjunta Clàssic Penedès. Raïms només del Penedès, conreu ecològic i criança mínima de 15 mesos, 6 més que un cava, és la seva aposta per obrir-se al mercat. Clàssic Penedès és un producte de més qualitat, més arrelat al territori, en un territori que és l'origen dels escumosos, on hi ha tota la història. De fet, tots els escumosos abans eren Penedès. També hi ha cellers ecològics al Penedès que es mantenen fidels al cava. Llopart va ser un dels fundadors de la denominació d'origen cava. De la seva finca, amb moltes vinyes velles i costerudes, en surten tots els raïms per fer només reserves i grans reserves de fins a 6 anys de criança. Sota el paraigües de cava s'han comercialitzat productes que potser no tocava dir-se cava, però hi ha l'avantatge que és una paraula que avui mundialment almenys és coneguda. Potser falta que sigui més reconeguda i més valorada. Dels 245 milions d'ampolla de cava que es produeixen, els reserves i els grans reserves ja en representen el 14% i van a l'alça. Es preparen més reformes. Més informació a les etiquetes perquè la gent sàpiga i pugui identificar quan compra aquells preus que són deguts. L'únic que s'ha de triar molt és la firma de qui el fa, perquè això sí que, diguéssim, estan tots en un mateix sac i trobar, jo dic que entre el món del vi o el món del cava hi ha molta palla i es té de treure la palla i separar-la, no? A partir d'ara, els caves i els Clàssic Penedès competiran pel mercat, però aquestes festes hauran de conviure.